Girona va acollir el passat cap de setmana el festival Ciotar Europe Costa Brava Girona, convertint-se durant 3 dies en la capital mundial del ciclisme. Aquest esdeveniment es tracta del germà de Ciotar Classic, festival que se celebra des de 1991 a Califòrnia, als Estats Units. El primer dia de festival va obrir a mitja tarda amb la inauguració institucional que va donar pas a l'inici de la fira en què l'amant de la bicicleta podia trobar tot allò que desitja, des d'esbrinar les novetats més punteres de les marques fins a rememorar vells temps contemplant el Museu de Bicicletes Clàssiques, un festival que desprenia ciclisme per tots els racons. La Ciotar Europe és un festival vinculat al món de la bicicleta, un festival actiu, participatiu, on trobem un gran nombre d'activitats esportives vinculades a la bicicleta, des de pels més professionals fins a les activitats més populars i més familiars, i on té una gran cabuda tot el que és el sector i la part industrial del món de la bicicleta, on es poden fer demostracions i on la indústria interactua amb el seu usuari final. I per tant això és el que és la Ciotar, que és aquesta connexió entre el sector industrial i la part participativa en el món del ciclisme. Per nosaltres hi ha diversos objectius a l'hora d'involucrar-nos en aquest projecte. És evident que la ciutat de Girona i tota la demarcació ja té un idil·li amb el ciclisme. Som un territori absolutament privilegiat i és un paradís per als ciclistes. En aquest sentit, hem volgut potencialitzar aquest aspecte i per tant treballem tant en l'atracció de turisme esportiu, que és un objectiu important de dinamització econòmica, però molt especialment, és a dir, potser de forma més rellevant, treballem perquè volem diversificar els sectors econòmics de la ciutat i del territori i un dels sectors en els que ens volem involucrar de valent i volem ajudar a muscular i atraure més indústria és el sector de la bicicleta. El nostre objectiu és clar i diàfan. Nosaltres promocionem tot tipus d'activitats, tenim uns clubs de màrqueting els darrers anys que centralitzen molt quina és la nostra feina i un d'ells és l'esportiu i també el de la descoberta del territori. Això fa que necessitem, per diguem-ne engrandir la nostra oferta, col·laborar amb accions com aquesta. Aquest és un certamen que des del primer moment vàrem tenir molt clar que hi havien d'apostar per la seva singularitat i la seva potència que té, i per això el Patronat de Turisme s'ha emmarcat dins d'aquests objectius, fins i tot aquest any, per primera vegada, fer un estudi econòmic que ens fa una empresa especialitzada per veure el retorn d'aquest esdeveniment a la ciutat, i és per això que nosaltres estem molt contents de poder-hi col·laborar. A nivell de proves esportives, el festival va obrir les portes de Lactant als primers visitants amb 2 competicions d'exhibició, el tàndem, on la coordinació i el treball en equip eren crucials per aconseguir finalitzar el recorregut amb el menor temps possible, i també l'Eliminator, que es va viure amb gran expectació. Comptava amb un clar favorit, el campió del món de short track, el francès Titouan Perrin-Gagnaire. C'est un très beau festival avec beaucoup de participants, beaucoup d'exposants, et c'est important pour nous de promouvoir ce genre d'événement. Et ouais, je prends beaucoup de plaisir à venir ici à Gérone. Però els bikers més agosarats volien donar la sorpresa. Amb un clímax ideal de públic que empenyia fort els participants, es van anar succeint les rondes classificatòries, on es van trobar els 2 màxims favorits, en Titouan i l'actual campió d'Espanya d'Eliminator, en Gerard Álvarez. No obstant, el campió del món no va donar opció a cap rival i es va endur la victòria, fent vibrar a tots els espectadors. També hi va haver activitats per a tota la família, circuit pump track per als més petits, pistes BMX, food trucks, tothom hi tenia cabuda. Una primera jornada curta, però molt intensa, que servia per aixecar el taló d'un magnífic cap de setmana.
Catalogne est une grande terre de vélo et c'est vrai que je suis souvent venu débuter la saison d'ailleurs à Bagnoles en Catalogne et puis assez souvent venu profiter des parcours ici, de la qualité des routes, également une météo qui était favorable notamment en début de saison, donc une jolie terre de vélo. La jornada del dissabte va despertar ben aviat. A 6:15 del matí es donava el tret de sortida de la Pirinexus 360, prova que transcorre a gran part de la província de Girona, entrant a França, recorrent els seus grans paratges i racons de la zona i conclou altra vegada a Girona. 340 quilòmetres d'autèntic viatge gravel que porta el ciclista per diferents terrenys que es converteixen en un increïble repte pels més atrevits. I mentre els valents bikers participants a la Pirinexus anaven avançant en el seu trajecte, el festival seguia la seva obertura amb l'arribada dels participants de la Marathon Cup BTT, Vallescot Antaimori, i també de la cicloturista internacional Cioter Europe, que recollien els seus dorsals abans de començar a escalfar per la sortida. La graella de la prova de Bike Marathon presentava un cartell de luxe amb el neozelandès Sam Gaze, l'holandès Hans Becking, el biker italià Riccardo Chiarini, les estrelles del mountain bike Tinker Juárez i també José Antonio Hermida, la lituana Katarzyna Sosna i la catalana Ramona Gabriel. L'any passat ja vam estar aquí i ens va agradar molt l'ambient que es va viure aquí. I a part aquesta era la segona prova, la tercera dels Scott Marathons, havia seguit les altres, tot junt feia que teníem que estar avui aquí a la línia de sortida. Una carrera que el año pasado participé, donde me lo pasé muy bien y que me gusta el recorrido, así que este año hemos vuelto a repetir en esta segunda edición. Me ha impresionado bastante, la Cioter va creciendo paso a paso, pero al mismo tiempo con un ritmo elevado. El año pasado, primera edición, ya tuvo mucho éxito, fue un exitazo en toda España y en el sur de Europa, evidentemente para ser Cioter Europa, y este año pues nos ha vuelto a sorprender, la organización se ha vuelto a volcar a tope en el evento y a nivel de circuitos pues están todos súper bien marcados, muy bien organizados, y luego pues a nivel de expositores la gente está muy contenta, aunque solo llevamos un primer día, pero la gente está muy contenta de cómo se está desarrollando, así que va a ser un éxito seguro al final del fin de semana. A les 9 va iniciar-se la prova, que comptava amb més de 700 bikers que es disposaven a recórrer un traçat de 67 quilòmetres, els de la Marató, o 47, els que van optar per l'opció Rally. Recorreguts plens de senders i corriols per la gran orografia de la zona de Girona, passant per la vall del Llémena. Des dels primers quilòmetres, Sam Gaze va voler estirar la prova i a meitat de cursa ja l'encapçalava amb molta autoritat. La gran pugna era per la segona posició. Finalment, Gaze va arribar en solitari, emportant-se la victòria amb més de 2 minuts respecte a Becking, que va aconseguir desempallegar-se d'Enrique Morcillo, que va completar el podi. Quite good considering the last week's been real easy, mid-season break. But yeah, the course today was super hard. The whole time it was full gas, and yeah, I'm really happy to feel strong again after Nova Mesto. That was a bit of a shame for me. So yeah, I feel like things are in the right direction, and I'm looking forward to tomorrow's race and trying to, recover best I can today. A la categoria femenina destacar la gran victòria de Katarzyna Sosna, que va guanyar la present Volcat, i la segona posició de Ramona Gabriel. Bé, molt bé, malgrat que fes més d'un any que no tocava la mountain bike, em falta molta adaptació, he gaudit molt, d'això es tractava, de fer un entrenament així de força, resistència,
perquè vinc de córrer, tinc els turmells tocats i la millor manera d'entrenar és fent bicicleta de carretera o, en aquest cas, mountain bike, no? Així doncs, victòria per Sam Gaze, segon lloc per Hans Becking i tercer al podi l'eivissenc Enrique Morcillo. Tanquen el top 5 els catalans Roberto Bou i Christopher Bosque. I a la categoria femenina, victòria per Katarzyna Sosna, que ja va guanyar la Volcat d'enguany. Segona, Ramona Gabriel i tercera, Eva Martín. Corredor que ha guanyat la primera prova de Copa del Món, Sam Gaze. A 9:15 començava la primera etapa de la cicloturista internacional Ciotar Europe, un recorregut de 160 quilòmetres que s'apropava a la costa i que faria gaudir a tots els presents de les grans carreteres ciclistes de les quals disposa Girona. Une sportive qui a pris d'ampleur, qui a été créée l'année dernière et cette année il y a encore plus de monde, donc c'est l'occasion de faire découvrir aux cyclosportives les magnifiques paysages de la Costa Brava et de la région de Gironde, donc en plus il fait beau, c'est top. Una perfecta situació geogràfica que va permetre a tots els ciclistes gaudir de la pujada dels Àngels amb un dia assolellat per poder efectuar l'itinerari al ritme que desitgi cada participant. Era molt xulo perquè són ports que es pot anar ràpid i es pugen molt bé i després també, com que les carreteres estan perfectes, es baixen molt bé. A mesura que avançava el dia, la zona d'exposició s'anava omplint de visitants que volien descobrir les novetats del sector de la bicicleta. Ningú volia perdre's l'ocasió de ser present a la Ciotar Europe. A mig matí van començar les curses encarades als més petits. Les supercurses i la Copa Catalunya Infantil van estrenar el circuit de cross country. A la vegada es disputava la Copa Catalana de Trial, que va deixar bocabadats a molts dels visitants del festival, amb els seus espectaculars salts per sobre dels obstacles, molta emoció durant tot el matí, amb infinitat de proves. Però encara faltava molt per veure. A 3:15 es va celebrar la cursa de clàssiques, una carrera amb bicicletes originals de més de 25 anys, que van fer gaudir els espectadors més intrèpids, curiosos per comprovar com era el mountain bike en el passat. La realitat és que la meva primera transició va ser de la bicicleta al running. Jo vaig començar corrent amb mountain bike, competint durant potser 15 anys, i ha estat a partir que ja m'he fet més gran que vaig començar a córrer, no? I ara he volgut retrobar una mica els orígens i per això estic aquí avui. Doncs mira, és un event que té moltes possibilitats. Hem vingut amb el meu fill a fer la cursa infantil, ara puc fer jo la clàssica, i passar el dia, trobar-me amb vells amics, i passar un dia molt xulo i a gust aquí a Girona. La tarda anava caient i faltava la cursa més vertiginosa, el Mini Downhill Kids Cup,
Alhora, es tractava del Campionat de Catalunya, una prova de descens per corredors de fins a 14 anys que van demostrar la seva destresa sobre la bicicleta davant l'atenció dels espectadors. Però faltava l'última prova elit del dia, la Supercup Massi en categoria femenina. La cursa de cross-country que donaria un autèntic espectacle de BTT a tots els que es van acostar al circuit. Las sensaciones antes de la carrera son bastante buenas, creo que llego muy bien de forma y aunque tuve una época estuve mal, ya he recuperado bastante, venimos de la Copa del Mundo y esperemos que salga todo muy bien. La prova comptava amb la francesa Pauline Ferrand-Prévot, actualment tercera classificada a la Copa del Món com a gran favorita, però hi havia grans aspirants a donar-li guerra, com la catalana Clàudia Galícia, la francesa Clausure Colin o la campiona australiana Rebecca McConnell. No obstant, des de l'inici, Pauline era conscient que es tractava d'un circuit fet a mida per a les seves característiques i va imposar un ritme infernal que ningú va poder seguir. La victòria era evident, però la lluita pels altres esglaons del podi estava molt oberta. Ferrand-Prévot es va fer amb la victòria i per darrere Colin i Galícia es van jugar el segon lloc en un excepcional sprint que va acabar atorgant el segon lloc a la catalana. Un final increïble per tancar de manera rodona les proves esportives. C'était plutôt une bonne course pour moi. C'est vrai que le circuit était très physique parce qu'il n'y avait pas forcément de montée, donc on était tout le temps en prise, c'était difficile de récupérer. Mais voilà, je fais une bonne semaine d'entraînement et j'avais hâte de terminer la semaine et surtout je voulais la terminer sur une bonne note. Donc je suis contente de gagner aujourd'hui et voilà, c'est une course UCI, une C1, donc c'est aussi pas mal de points UCI, donc c'était important pour moi aujourd'hui. He disfrutat moltíssim, he tingut bones sensacions, ha sigut molt dura, molt disputada. Quan a la segona volta ja he vist que més o menys tenia el pòdium, però bueno, fins al final que he entrat a l'esprint he vist la segona posició, ho he donat tot i que també córrer a casa amb els ànims, doncs crec que no podia fallar i bueno, molt contenta d'aquesta segona posició. Mica en mica em vaig trobant millor, cada cop em trobo més ràpida, més àgil sobre la bici i els objectius importants són el juliol, així que bueno, crec que vaig pel bon camí, ara em queden 3 setmanes molt importants d'entreno i res, no? Esperem que a la pròxima Copa del Món es repeteixin bones sensacions i aviam si venen bons resultats. Extraordinària exhibició de Pauline Ferrand-Prévot a la Supercup Massi. La catalana Clàudia Galícia segona amb el lluitat sprint amb Clausure Colin finalment tercera. Magda Duran va finalitzar cinquena. Per acabar la segona jornada de festival, es va viure un dels moments més emotius, l'homenatge al més gran de la història del mountain bike, Julien Absalon, que va ser obsequiat amb un detall des de l'organització. Un munt d'emocions posaven fi al segon dia de la Sea Otter Europe. La darrera jornada començava amb la segona etapa de la cicloturista internacional Sea Otter Europe. A la primera línia de sortida hi havia els ciclistes professionals Dan Craven, Dorian Godon o els grans exciclistes Purito Rodríguez, Melcior Mauri o Josep Jofré, entre d'altres. Home, jo crec que aquest és l'esdeveniment més gran que he estat jo, inclús, no? És una fira enorme. La veritat que per ser el segon any és increïble les marques que hi ha i és el primer any que faré la Gran Fondo, vull disfrutar-la a tope, a veure què tal està i molt content de veure una fira com aquesta tan gran. Jo passar-m'ho bé, com tots, jo crec, no? Al final, una marxa cicloturista
hi ha molta gent que se la pren com una competició, però la majoria ens ho prenem com una aventura, com conèixer un terreny nou i sobretot disfrutar de la bicicleta. Everything about Girona is fantastic for cycling. We have so many tar roads, we have so many mountains. The weather is normally fantastic. We've got some clouds today, but that just means, it's going to be a bit cooler. The city is amazing. Everything is fantastic. Dos recorreguts a escollir, entre 100 i 125 quilòmetres que portaven els participants per l'interior de Girona, obsequiant-los amb meravellosos paisatges com el del pantà de Susqueda. Durant tota la matinal, els visitants van seguir gaudint de tots els serveis del festival, com el Demobike, on podien provar les últimes novetats de les marques, en un circuit totalment preparat, amb zones variades per a poder comprovar les diferents característiques de les bicicletes que presentaven les marques. Era la millor manera per poder escollir la més adequada per l'usuari. Faltava la prova reina de la jornada, la Supercup Massi en categoria masculina, on durant tot el matí es van celebrar les curses de les categories inferiors, on cal destacar les victòries de Tommy Misser amb Màster 40, després d'una gran remuntada, i també la del júnior Carlos Canal. El millor estava per arribar. La prova elite es preveia emocionantíssima. Es un circuito muy rápido, muy revirado, de muchas curvas, pero con poco desnivel, con lo cual estoy casi seguro que va a ser una carrera que se va a rodar bastante en grupo, aunque finalmente se termine rompiendo, pero que las diferencias no van a ser muy grandes. No me lo esperaba, digamos, tan dimensionado y con tanta cabida, pues a que venga la familia, a que vean exposición de marcas, marcha de mountain bike, de carretera, carrera de niños y la carrera élite con puntuación UCI C1, que és molt important para todos nosotros también. Màxima expectació pels diferents punts del circuit. Es preveia igualtat entre els millors corredors del món de cross-country. A la primera línia de sortida podíem veure el bronze olímpic Carlos Coloma, el campió d'Espanya David Valero, l'actual guanyador de la Copa del Món de Sud-àfrica Sam Gaze, Catriel Soto, campió argentí, o el campió australià Daniel McConnell, alhora que els corredors locals Jofre Collell i Josep Duran. L'espectacle estava assegurat. Des de l'inici de la cursa, Catriel Soto va imposar un ritme altíssim. Es notava amb bones cames i volia desempallegar-se del major nombre possible de rivals. La cursa es trencava i tan sols el seu company d'equip Pablo Rodríguez, el portuguès Mario Costa i el neozelandès Sam Gaze podien seguir la velocitat de l'argentí. Però faltava molta cursa i un segon grup encapçalat per Valero, Collell, Coloma i també McConnell no volien perdre pistonada. A mesura que anaven passant les voltes, la carrera es tornava més emocionant. Un gran ball de posicions al capdavant, que no deixava treva a cap corredor. Un ritme trepidant que anava deixant enrere a molts ciclistes, incapaços de continuar durant tants minuts amb aquesta explosivitat. A falta d'una volta, només 5 ciclistes seguien al capdavant. I va ser quan Sam Gaze va decidir atacar. Una arrencada demolidora que no va donar opció als seus rivals. El grup es va trencar i finalment Gaze va arribar en solitari a meta, aconseguint 2 victòries en 2 dies. El podi el van completar Daniel McConnell i David Valero, després de signar els dos unes excepcionals remuntades. It's tough, especially after yesterday, the marathon race. I don't know how today was going to go, but luckily I had some good legs again, and yeah, there's some good tactics of the MMR guys. They're strong riders, strong Spanish riders in the Spanish home race. So yeah, very happy with how things worked out, and I'm looking forward to the second half of the year. The last 2 World Cups haven't been good for me, and so yeah, I work towards the rest of the season and hopefully some more good results to come.
Excepcional victòria de Sam Gaze després de guanyar també el dia abans la prova de Bike Marathon. A només 4 segons, Daniel McConnell, segon, i tercer el campió d'Espanya, David Valero, a 8 segons. Molt emocionant la cursa, que a més va veure com el català Jofre Cullell, amb 19 anys, va aconseguir una sensacional 7ª posició. Una excepcional forma de donar per acabat el festival de ciclisme, que no va decebre ni als amateurs ni tampoc als ciclistes professionals, que s'hi van apropar per estar envoltats d'un ambient totalment dedicat a la bicicleta.